últims 6 anys, NG Plàstic ha fet un gran canvi. Ha passat de ser una empresa petita, amb uns clients molt atomitzats, amb poques tirades, amb molts canvis de motllo i tirades molt curtetes, a ser més especialitzat en client gran. Llavors això ho hem aconseguit gràcies a identificar 3 grans mercats o sectors amb qui hem apostat. Per exemple, farma. Ens hem especialitzat en taps de farma. Això ens ha permès buscar clients exactament per aquest sector, buscar màquines per aquest sector, buscar motllos per aquest sector. Llavors ens hem especialitzat i hem sigut eficients en aquest camp. Tot això ens ho ha permès fer també el fet de tenir integrat des del concepte enginyeria, desenvolupament de producte, fabricació de motllos i disseny de motllos i fabricació del producte. Llavors tot sota un mateix taulat ens dona a nosaltres confiança de que podrem fer bé el producte, eficient, a baix cost, sumant tots els costos, la inversió i el cost del producte, i també en el client doncs, gran confiança perquè tot queda sota una mateixa taulada i no són etapes individuals que s'han d'anar juntant. El clúster ens ha ajudat molt, sobretot al començament, a identificar aquests mercats potencials que eren interessants per nosaltres, després a identificar aquests clients i buscar-los.